Autocugat, concessionari Opel, Chevrolet us ofereix aquest espai. Hola, molt bon vespre i benvinguts en línia directa amb l'alcaldessa, l'últim programa que fem abans de les vacances d'estiu. Per tant, si tenen alguna qüestió per parlar amb Mercè Conesa, alguna pregunta, algun comentari, alguna aportació sobre la ciutat, ja ho saben, han de trucar al 93 589 88 99, 93 589 88 99 i podran parlar en directe amb l'alcaldessa, a qui ja saludem. Senyora Conesa, molt bon vespre. Hola, molt bon vespre a tothom. Dèiem l'últim programa abans de les vacances d'estiu i amb molts temes sobre la taula, a banda de les qüestions que vulguin comentar amb vostè els santcugatencs i santcugatenques que poden començar ja a trucar. Tenim molts temes, per exemple, avui mateix s'ha presentat un servei de videovigilància de trànsit, una càmera, entenc, per la plaça Can Cadena de Valldoreix. A mi m'agradaria que ens expliqués una mica exactament això, què és el que farà. És de suposar que és una càmera per vigilar una mica el trànsit, però per què en aquest espai i una mica quines seran les funcions i l'objectiu? Molt bé, doncs sí, efectivament, avui hem presentat, conjuntament amb l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, una proposta d'instal·lació de càmeres de videovigilància pel trànsit a la plaça de Can Cadena. A Can Cadena hi passen 6.000 vehicles diaris i hi ha molt trànsit, hi ha moltes persones que utilitzen aquesta via per connectar Sant Cugat-Valldoreix o per connectar des de Valldoreix a Sant Cugat amb altres poblacions, també per anar a buscar els túnels de Vallvidrera. Per tant, és un punt dels que hi ha força pressió a nivell de trànsit i en aquesta política que tenim de vigilar les cruïlles i, per tant, disposar de càmeres de videovigilància, hem considerat, conjuntament amb el president de l'EMD, que aquest era un punt òptim per col·locar aquesta videovigilància. Crec que això ens ha d'ajudar a tots a circular amb més seguretat i, per tant, per nosaltres és una bona proposta. Hem de pensar que tenim 19 càmeres instal·lades a tota la ciutat, amb aquesta són 20 càmeres que ens donen aquest servei de trànsit i, per tant, ens han de poder donar una millor també comunicació i atenció als ciutadans. Li comentava perquè precisament el trànsit, la mobilitat, és una de les qüestions que sovint les persones que truquen a aquest programa plantegen. És un tema que interessa, evidentment, que ens afecta la vida diària, no només per la facilitat de moure'ns, sinó també per aquesta seguretat que comentava, una actuació més en aquest sentit. Sí, efectivament, sabem que els problemes de mobilitat preocupen molt a la nostra ciutadania. Som una ciutadania molt acostumada a utilitzar el vehicle privat, i bé, això fa que tinguem sempre queixes o comentaris en relació al trànsit. També hem de tenir en compte que aquestes càmeres donen informació de possibles embussos i, per tant, després nosaltres podem retornar aquesta informació o també ens permetran organitzar millor els circuits, per què no, de circulació. Per tant, crec que és una aposta que ens abasta el que és la qüestió del trànsit, però també el que és la seguretat a les vies públiques. Això es presentava avui. En canvi, demà es signa el conveni o es renova el conveni de col·laboració amb Càritas per tal d'oferir alguns tipus de serveis socials, prestacions socials a la ciutat. Això serà demà, en tot cas ja ho presentaran, però una mica no sé si podríem apuntar a grans trets aquest conveni en què consisteix una necessitat que avui en dia, ja ho sabem, en parlem moltes vegades, és més palesa que mai. Sí, efectivament, estem immersos en una crisi econòmica, amb un gran nivell d'endeutament de les famílies i, per tant, amb moltes persones a l'atur i amb molta dificultat per assolir les prestacions bàsiques. Les prestacions bàsiques com són el menjar, però com pot ser també la roba o com pot ser els consums de l'habitatge, l'electricitat, l'aigua. A les famílies ens costa assumir totes aquestes obligacions i, malauradament, també a Sant Cugat hi ha famílies que estan passant aquests moments tan difícils. Nosaltres, per ajudar aquestes famílies
a banda de tot l'equip de polítiques socials, de serveis socials, que tenim els assistents socials, que acompanyen tots els ajuts que ja té l'Ajuntament, també fem una feina molt intensa amb les diferents entitats del municipi. I amb una d'aquestes entitats amb la que treballem colze a colze és precisament amb Càritas Diocesana. Amb ells tenim de fa molts anys un conveni estable, un conveni amb el que podem treballar uns objectius comuns, i allà on no arriba l'Ajuntament arriba Càritas, i on Càritas no arriba de ben segur que pot arribar a l'Ajuntament. Doncs un conveni que demà es renovarà, per tant, intentant estar al servei i al costat dels ciutadans. Recordem a les persones que ens estan veient que poden parlar directament amb l'alcaldessa, amb Mercè Conesa, trucant al 93 589 88 99. Esperem les seves trucades, però també tenim altres vies de poder participar en aquest programa. Per exemple, enviant e-mails, com ha fet aquesta santcugatenca, que ens comenta que viu al carrer Orient, és la Maria Dolores, i que els cotxes sempre aparquen a la vorera des de fa molts anys i durant cada dia. El que li demana si es podria d'alguna manera regular la vorera en què aparquen els vehicles, que s'anessin alternant o cada 15 dies o un cop a l'any, o d'alguna manera que no fos sempre al mateix costat o a la mateixa vorera del carrer, que es reguli com es fan en altres poblacions o en altres llocs. És una petició que fa arribar en aquest cas via e-mail. Bé, jo el que li diria és que efectivament aquí hi ha dos problemes diferents. Un és si els vehicles ocupen un costat d'aparcament, aparcament regulat i correcte, i el que ens demana aquesta veïna és que cada mes es vagi canviant. Anteriorment era molt usual que uns mesos s'aparcava a la dreta del carrer, uns altres mesos s'aparcava a l'esquerra del carrer. Això en aquest moment realment s'ha perdut aquest costum. Sembla que és com més fàcil educar i per tant acostumar-nos tots a aparcar només en un costat del carrer. Això pot suposar certa dificultat pels veïns que viuen en aquella vorera, però en qualsevol seria un ús regulat i un ús cívic i correcte de l'usuari del vehicle. El que pot estar passant és que, malgrat tinguin els vehicles la plaça marcada on cal aparcar, aprofitin i aparquin a sobre la vorera a l'altra banda. Aquest és un ús, per tant, indegut i, per tant, requereix una sanció i una multa. En aquest cas, sobretot a l'alçada de carrer Orient en plaça del Coll, haig de dir que tenim moltes queixes, perquè són molt els vehicles que aparquen allà a sobre la vorera. Hem intentat regular-ho a través de pilones, amb sancions policials, i per tant ens posarem més seriosos en el que és el control policial d'aquest carrer, perquè entenem que si hi ha marcada la zona d'aparcament, aquesta és la zona que s'ha d'utilitzar, i si no, no es pot aparcar a la vorera, atès que és una infracció. En tot cas, pel que serien aparcaments reglats, si la Maria Dolores ens està veient, aquesta opció d'anar alternant no es contemplaria? No es contemplaria aquesta opció. És una opció que l'equip tècnic de l'Ajuntament va descartar fa molts anys. Jo entenc el que diu. Jo traspassaré aquest suggeriment, però la recomanació que fem és que es fixi la plaça, les places hàbils per aparcar, i aquestes estiguin fixes en un cantó o un costat o l'altre del carrer. Doncs esperem que la resposta, que haguem donat resposta al que ens planteja la Maria Dolores. En tot cas, si no, es pot posar de nou en contacte amb l'Ajuntament. Una via, dèiem, era via e-mail, també trucant, repetirem el telèfon al 93 589 88 99, però també els santcugatencs poden participar en línia directa a través dels comentaris que fan els companys de televisió de Sant Cugat, que surten tot sovint al carrer a preguntar a la gent quines qüestions voldrien plantejar-li. Si li sembla, podem veure algunes d'aquestes qüestions. Molt bé. Jo visc al carrer Mina, i al carrer Mina, les voreres, no es pot passar amb el cotxet, ni una cadira de rodes, ni res. O sigui, a veure si arreglen tot el que és els arbres enmig del carrer perquè es pugui passar. Una altra qüestió de mobilitat, en aquest cas ja no de cotxes. Bé, en aquest cas, les voreres del carrer Mina es van arreglar al mandat passat, i de fet en aquesta zona, als voltants del carrer Mina, hem estat fent bastantes actuacions. Darrerament, de fet, vam ampliar la vorera de l'Avinguda Volpelleres, però s'ha vingut fent també carrer Estapé i d'altres.
Aquí el problema que tenim és un altre. Moltes vegades no és tant a l'arbre que està plantat, que nosaltres quan renovem la vorera ja vigilem que l'arbre o l'escosell sigui també d'un paviment determinat perquè el cotxet passi o una cadira de rodes, sinó els postes de la telefonia o a vegades de l'electricitat, sobretot de la telefonia. Això no és l'únic barri de Sant Cugat que ens hi trobem en molts altres barris que les companyies no han apostat per soterrar els serveis i seguim tenint aquests postes de telèfon a la via pública i a la vorera. Aquesta és una qüestió que ens preocupa, però és una qüestió de molta dificultat, perquè la companyia, com que ja té els usuaris del servei i ja té els clients, no vol fer cap altra inversió i, per tant, això ens costa molt de poder anar aconseguint la retirada d'aquests pals. Per tant, en aquest cas no hi ha una solució immediata. Jo li haig de dir que hi ha molts barris que ens passa el mateix, no tenim una solució immediata. Sí que quan nosaltres actuem mirem que entre l'arbre i la casa o les edificacions hi hagi un espai suficient i li hauria de dir que hi ha carrers amb voreres encara més estretes on sí que és impossible que passi un cotxet, com pot ser un tram de 2 de Maig, que té una vorera que és testimonial, o d'altres que realment haurem d'anar actuant mica en mica en funció de la disponibilitat pressupostària. Serien més urgents aquestes que ens comentava. Sí. Ja que parlem de voreres i d'obres, a l'estiu sempre s'aprofita per fer algunes actuacions, que quan la gent marxa de vacances sempre és més còmode de fer, tant per la gent que fa les obres com sobretot per la gent que viu a Sant Cugat. Aquest estiu, per exemple, estem arranjant la Rambla Ribatallada. Què s'hi està fent allà? Bé, a la Rambla Ribatallada es fa la continuïtat del carril bici. És a dir, nosaltres el que intentem és anar dotant la ciutat de carril bici en els màxims trams possibles per fer circuits que siguin possibles i òptims amb la bicicleta. En aquest cas, l'objectiu seria poder enllaçar la Rambla Ribera amb la Rambla Ribatallada, aquesta Rambla Ribatallada amb el Pla del Vinyet, i al Pla del Vinyet ja amb Avinguda Corts Catalanes i poder tenir fins i tot fins a Cerdanyola amb carril bici. Aquest és l'objectiu que ens hem marcat. Aquestes eren unes voreres que feien molts anys en les que no s'actuava, la Rambla Ribatallada feia molt temps en què no actuàvem, i vam fer una poda molt important aquest hivern a nivell de tots els plàtans que hi ha. A partir d'aquesta poda també vam canviar els fanals i per tant vam fer un canvi de lluminària important i ara abordem aquest arranjament de la vorera i aquest carril bici. Entenc que en un any o en un període, més ben dit, de restriccions econòmiques on es van prioritzant les actuacions, aquesta seria potser l'actuació més destacada aquest estiu. Hi ha altres obres... Hi ha altres obres importants. Que veurem, que notarem... Hi ha altres obres importants, una és que s'acabarà el carrer Hospital i per tant aquest és també un carrer que estava molt malmès, no hi havia les voreres adequades, s'ha passat a paviment únic i per tant queda integrat amb tot el que és el pla del centre i això s'acabarà ben aviat. S'iniciarà el carrer Major, aquesta és una obra important perquè hem d'iniciar el carrer Major, ho hem de fer per baix, i vol dir que ho hem de fer tocant a la plaça Octavià, hem de canviar clavegueram, hem de canviar, no hi havia desdoblament de xarxa de pluvials i de clavegueram, hem de fer aquest desdoblament i per tant canviarem també el paviment, que serà el mateix paviment bonic que hi ha a la resta del Pla del Centre i per tant embellirem tota aquesta zona que iniciarem i aquesta serà una obra important que comencem. Però també a la Floresta hem tancat 2 obres importants, com és el carrer Casino, que ja està asfaltat, i la Muntanyesa Nord, que també ha quedat asfaltada. Deia que el carrer Major començaran per baix, m'imagino que la part de dalt potser quedaria més lligada a les obres que es facin al Mercat de Pere Sant, que també s'ha de remodelar de dalt a baix. Efectivament, començarem de baix cap a dalt, i quan arribem a dalt entenem que ja es podrà començar l'obra interna, en principi interior, del Mercat Pere Sant.
Jo continuo animant els santcugatencs i santcugatenques que ens estiguin veient a que agafin el telèfon, marquin el 93 589 88 99. Segur que hi ha moltes qüestions que voldrien comentar amb l'alcaldessa i mentre esperem les seves trucades podem veure una altra d'aquestes qüestions que han enregistrat els companys aquí de la televisió i que ens arriben a través del vídeo. Mira, jo no, però la meva filla viu a la plaça Doctor Galtés, que és al final d'aquest carrer Santa Maria, que és la plaça, a part dels 4 cantons, deu ser la més cèntrica de tot Sant Cugat. I està feta a caldo. I em sap greu, perquè la gent baixa de l'estació, agafa aquest eix, passa per allà, ara perquè han florit 4 rosetes, però haurien de posar cartells que no deixin entrar gossos ni criatures, perquè pobres nanos pugen en una espècie de piràmide, hi ha una escultura, es fumaran de cap, a part que fan malbé totes les flors que hi ha allà. I les mares molt quietetes. Que posessin com a mínim un lletrero que prohibís que els gossos entressin allà i les criatures que anessin en compte. Sí, aquesta és una qüestió que ja hem parlat diverses vegades, no? El tema del civisme de la ciutadania. Efectivament, aquest de cuidar l'entorn. És un jardí que està a l'entorn d'una escultura, és una escultura molt bonica, que convida a enfilar-s'hi, per desgràcia. Que convida a enfilar-s'hi i malauradament ens passa això, que els nanos se'ns hi enfilen i és complicat. El meu dubte és si amb la senyalització aconseguirem l'efecte dissuasori que volem, que és que els gossos no ens hi entrin o que els nens tampoc hi accedeixin. La convivència a la ciutat és complicada. No sempre pots tenir-ho tot impecable com t'agradaria, no tots tenim els mateixos criteris a l'hora d'usar l'espai públic i per tant té raó aquesta senyora que la gent ho utilitza malament, és cert, però el dubte que jo tinc és si només amb una cartelleria n'hi hauria prou, perquè moltes vegades veiem cartelleries prohibint accés de gossos i veus que després la gent no en fa cas. Per tant, bé, en qualsevol cas, nosaltres revisarem a veure si podem posar un cartell i fer l'advertiment corresponent, però bé, això també és qüestió entre tots plegats anar-nos mentalitzant i ser més respectuosos amb l'entorn que tenim. És una mica el que ens passa també amb les caques dels gossos, que també és un tema constant en aquest programa, que hi ha cartells per tot Sant Cugat demanant a la gent que la reculli i no sempre es fa. I no sempre es fa. Ara iniciarem una campanya de cara al setembre-octubre en relació al tema de les defecacions dels gossos i serà una campanya que explica i que interpel·la als propietàries a recollir els excrements dels gossos i per tant no tenim per què tenir la ciutat tan bruta. Perquè a més és que si no, no tindrem altre remei que gravar una taxa per la tinença dels animals per poder després netejar. I això és absurd, o sigui, ens surt molt més barat a tots i té molt més sentit comú que tothom lliurement pugui tenir un gos, però que després sigui respectuós amb l'entorn, perquè al final és amb els seus veïns. Per tant, iniciarem una campanya que crec que tindrà ressò i en la que advertim de les multes de no recollir els excrements. Que és una cosa que molta gent no coneix i que si es poguessin posar més fàcilment també farien bon efecte. El problema és que hem de tenir, hem de destinar agents de la policia a estar vigilant constantment, fins i tot sense uniforme de paisà, vigilant aquell propietari i veure quan el poden enganxar. Això em sembla absurd, haver de destinar agents de la policia que poden estar ordenant el trànsit, poden estar ajudant a altres persones a una tasca que tots hauríem de tenir assumida. Ja que parlem de la policia, com tenim el tema del trasllat del Club Muntanyenc Sant Cugat i de la policia local? Per les persones que no coneguin el tema, el Club Muntanyenc Sant Cugat es canvia de local
i la policia local anirà al que fins ara era la seu del Club Muntanyenc, que de fet, si s'hi fixen, ja han començat a fer-hi moviments. Sí, de fet, la policia es traslladarà al començaments de 2014, primer encara hem de fer aquests canvis de mobiliari o d'adequació de l'espai, i jo crec que aquesta és una bona notícia perquè millorarem les condicions d'atenció a la ciutadania, però també perquè millorarem les condicions d'espai on ara treballen els agents de la policia local. De fet, crec que ha estat un bon acord, ja hem firmat el conveni i el contracte, i per tant el Club Muntanyenc ha trobat una seu més adequada a les necessitats i demandes que té en aquest moment. És una seu que està al centre mateix de la ciutat, tocant a la plaça Pep Ventura, tocant al monestir de Sant Cugat, i per tant el Club Muntanyenc segueix sent cèntric, segueix sent un referent, una entitat referent a la nostra ciutat, i nosaltres tenim l'oportunitat, com deia, de fer aquesta petita inversió i millorar molt l'espai d'atenció a la ciutadania pel que fa a les prestacions del servei de la policia municipal. La pregunta que em ve al cap, i segur que no sóc l'única, és què passarà amb el rocòdrom? No, el rocòdrom segueix... Perquè això moure's no es deu poder moure gaire. No hi ha problema, el rocòdrom segueix i a més podem separar les dependències, és a dir, hi ha dos espais que es seguiran utilitzant per les entitats de Sant Cugat. Aquests espais que es segregaran, per això s'han de fer unes petites obres internes, aquests espais quedaran segregats totalment de la comissaria de policia, per dir-ho d'alguna manera, i aquests espais són la sala on entrena la rítmica del Club Muntanyenc, on entrenen els castellers, això seguiran entrenant i assajant els castellers sense cap tipus de problema, i queda també el rocòdrom on es seguirà fent l'activitat de rocòdrom. I l'accés a l'atenció del servei de policia local serà per davant, per la plaça de la Vila, i aquests altres serveis seran o bé pel passatge de la marxa infantil o bé pel carrer 2 de Maig. Perfecte, per tant, les persones aficionades a l'escalada i que estan sovint allà penjades del rocòdrom podran seguir practicant sense cap problema. Estem parlant d'obres, trasllats, adequacions d'espais. Recentment s'ha creat una comissió d'assessorament en temes d'urbanisme, que a mi m'agradaria saber una mica quina funció té, perquè també vol facilitar la participació dels santcugatencs en aquestes qüestions sovint complexes i que generen bastants maldecaps per les persones que no hi entenen gaire. I pels entesos a vegades també. S'ha creat un comitè assessor en matèria d'urbanisme. Aquest comitè assessor el que pretén és fer que les decisions urbanístiques que es prenen a la ciutat vinguin prèviament avalades i consultades en aquest comitè assessor. Jo crec que això ens permetrà preparar millor les qüestions urbanístiques i que arribin al ple ja molt consensuades amb els diferents grups polítics i arribin també amb l'opinió de diferents experts. Per tant, bé, jo crec que és bo que Sant Cugat es doti d'aquest Consell Assessor que permeti a la ciutat prendre les decisions correctes. Perfecte, un tema, l'urbanisme, que per un municipi que està al mig de Collserola acostuma a ser complex. Molt complex, i tant. A l'estiu, des que estem en crisi, ens trobem sovint que hi ha centres d'atenció primària, que tanquen les portes, que redueixen serveis. Què tindrem a Sant Cugat? Bé, com l'any passat, a Sant Cugat queda obert i, per tant, el servei queda centralitzat en el cap de la mina. És el cap més cèntric o més proper a tota la població o a la gran densitat de població que tenim i, per tant, aquest servei queda obert també tota la nit, per tant, queda obert les 24 hores durant el dia fent l'atenció diària correcta i les urgències tant de dia com de nit. Per tant, és el centre de referència. És cert que es tanca el mes d'agost el cap del Turó de Can Mates i es tanca el mes d'agost el cap de Vall d'Oreig. Això, bé, pot suposar una incomoditat per a moltes persones, jo ho entenc molt bé, però bé, aquesta és conseqüència del dèficit de finançament que té la Generalitat de Catalunya, que ens comporta que els serveis a l'estiu s'hagin d'optimitzar
també en funció de la demanda. Sí que s'ha estudiat la demanda que hi ha als mesos d'agost i, per tant, el que sí que es veu és que al mes d'agost un sol CAP pot assumir la demanda de la ciutadania que es queda al mes d'agost a Sant Cugat. Això serà el mes d'agost. Des de les associacions de veïns de Sant Cugat plantegen una preocupació per les llistes d'espera en els CAPs de la ciutat, sobretot en respecte a algunes especialitats, com per exemple neurologia, salut mental, rehabilitació i també llistes d'espera superiors a 6 mesos en algunes intervencions i en algunes proves diagnòstiques. Aquesta és una qüestió que suposo que han traslladat també a l'Ajuntament de Sant Cugat. Crec que hi ha una reunió prevista en breu i que entenc que s'haurà de treballar amb la Generalitat. Sí, això s'ha de treballar en les situacions en què aquesta ciutat ha tingut unes llistes d'espera que no són acceptables, com és aquest moment. Ens hem hagut d'assentar i ens hem assentat Generalitat, que és la responsable del servei, però amb associacions de veïns i amb Ajuntament, per anar posant ordre i, per tant, perquè aquesta situació no es continuï en el temps i, per tant, per redreçar la situació. Nosaltres hem rebut també aquesta carta, ja hem contestat i el regidor de Sanitat s'ha posat en contacte amb la Federació d'Associacions de Veïns. Ens veiem al setembre per poder tenir un full de ruta comú i, per tant, presentar-nos també davant la Generalitat de Catalunya amb una sèrie de demandes i reivindicacions que, evidentment, tant Generalitat de Catalunya com l'operador, que en aquest cas és Mutua de Terrassa, han de poder assumir i resoldre, perquè en aquest moment, evidentment, ens preocupen aquestes llistes d'espera. Alcaldessa, se'ns acaba el temps, tenim l'audiència, els espectadors de vacances o molt contents amb la ciutat, però en tot cas jo no voldria marxar sense recordar 2 cites que tenim importants a la ciutat. Una és demà, tenim una cursa nocturna que organitza el Centre del Rendiment, el CAR, que recorrerà al centre de la ciutat a motiu dels 25 anys d'aquest centre i que em sembla que vostè li dona una mica el tret de sortida. I l'altra, molt important, és la Copa Intercontinental de Futbol 7 per persones amb lesió cerebral, que és una competició que es farà íntegrament a Sant Cugat, d'abast mundial i que de fet és classificatòria per uns mundials d'aquesta especialitat, una cita important. Efectivament. Bé, sí, aquest mes de juliol, diguéssim, l'acabem amb activitat esportiva i aquesta activitat esportiva es concentra en aquesta Moon Race, que li han posat aquest nom perquè és una cursa que es fa de nit. I a més hi haurà lluna plena, em sembla. Hi haurà lluna plena i bé, es convoca als participants a poder sortir des de la pista d'atletisme del CAR, fer uns 8 quilòmetres, un recorregut de 8 quilòmetres que passa pel centre de Sant Cugat i tornar a arribar a la pista d'atletisme del CAR de Sant Cugat. Bé, és una prova que és commemorativa dels 25 anys del CAR de Sant Cugat a la nostra ciutat i també crec que té l'objectiu que la ciutadania vegi que tenim aquí un centre d'alt rendiment esportiu on s'han format tots els esportistes d'èlit catalans i alguns espanyols i, per tant, estar orgullosos també que la ciutat disposi d'aquest equipament. Per tant, demà els veurem córrer pel centre de Sant Cugat, que ningú s'estranyi. Exacte. I, finalment, aquesta Copa Intercontinental va ser un repte, aquesta va ser una proposta que ens va venir per part del president de la federació, a més amb una vinculació important amb Sant Cugat i nosaltres que sabem que la nostra ciutadania és molt solidària i som una ciutat molt inclusiva perquè treballem moltíssim amb les entitats de persones amb discapacitat, com ASDI, com Jeroni de Moragues, com Sant Madí. Hem fet una tasca els darrers anys de molta proximitat, on aquests col·lectius participen en les activitats de la ciutat amb molta normalitat. Vam pensar que era una bona fita poder coronar aquest any amb aquesta Copa Internacional, que recomano a totes les persones que estiguin i passin el mes d'agost aquí, que puguin venir a veure tant la cerimònia d'inauguració com el que són els partits i la cloenda. Hi haurà 16 delegacions internacionals, tindrem aquí delegacions del Japó, de Rússia, d'Estats Units, d'arreu del món, i aquestes persones amb les seves famílies, i crec que és també
una bona fita per la ciutat, poder-nos proposar d'organitzar aquests esdeveniments, que són esdeveniments que tenen en compte posar en el mapa també l'acció que fan les persones amb discapacitat cerebral. Això serà del 27 de juliol al dia 10 d'agost, al dia 27 la inauguració, i poden assistir als partits de forma gratuïta, recollint invitacions a les instal·lacions esportives de la ciutat. Una Copa Intercontinental, ara sí, per cert, que està apadrinada per Xavi Hernández del Barça, que també s'implica en aquests temes, i que també ha tingut un ressò important entre els petits i no tan petits esportistes de la ciutat. Ho hem de deixar aquí, alcaldessa, desitjar-li que passi un bon agost, ens retrobem al setembre. Efectivament. I esperem que descansi, faci vacances i tornem les piles carregades per continuar treballant. Doncs així ho farem, i desitjar també a tots aquells santcugatencs i santcugatenques que agafen vacances, unes bones vacances, els que es queden a la ciutat, que mirin de gaudir la ciutat al mes d'agost, és una ciutat més tranquil·la, amb menys activitat, però sense cap mena de dubte ens retrobem a l'activitat al mes de setembre. Doncs gràcies i fins setembre, i a tots vostès també gràcies per acompanyar-nos. Esperem que passin un molt bon mes d'agost, unes bones vacances, i ens retrobem al setembre, esperem que amb les seves trucades. Que passin un bon estiu i molt bon vespre. És que la gent ja està de vacances. Autocugat, concessionari Opel i Chevrolet, us ha ofert aquest espai.